A vegades ens oblidem de les nostres arrels. La nostra història. La nostra gent. El nostre esforç. Tornem. Tornem a disfrutar la terra. A valorar l'artesania. Els sabors. L'art. Tornem a descobrir, a sentir, a caminar i vibrar amb la banda sonora que ens acompanya. Tornem a l'autèntic, a lo nostre. Quatretonda. Tornem a l'arrel.